Bé, doncs m'han demanat que intenti convèncer-us dels avantatges que té tenir el material docent en accés obert, en el nostre cas a través del PC Commons. Jo tinc el material docent disponible al PC Commons, el material que faig servir amb els meus estudiants habituals, i els motius són aquests que us explicaré ara. En primer lloc, jo preparo aquest material per facilitar el procés d'aprenentatge en els meus estudiants, i si a més de facilitar-lo als meus estudiants ho puc facilitar a d'altres estudiants en el sentit més ampli de la paraula, doncs encantada de la vida. És a dir, que em sembla un avantatge. Un altre avantatge important és que automàticament quedes registrat tu com a autor d'aquests materials sense necessitat de fer cap altra gestió addicional, la qual cosa també em sembla estupenda, perquè fer gestions no m'ha agradat mai. La tercera cosa és que nosaltres aquí a l'Escola d'Òptica on treballo tenim estudiants semipresencials pels quals és essencial tenir aquest material disponible en obert, però he comprovat que també els presencials el fan servir i que és molt útil també per ells. I per últim hi ha el tema dels idiomes. Aquí som una societat, si més no bilingüe, i cada vegada a dins de la universitat es lluita més perquè l'anglès també estigui molt present. Actualment les eines de traducció són molt potents, de manera que convertir un material que originalment està en català en anglès i en castellà no és molt difícil ni porta molta feina addicional, perquè t'ho poden fer becaris, etc. I llavors jo això sí que m'ha anat bé per poder fer les classes presencials en l'idioma en el que em sento més còmode. I si algun alumne no em pot seguir, doncs tinc el recurs de dir-li: mira, aquí en aquestes adreces trobaràs tot això mateix que jo explico en castellà. En el meu cas només m'he trobat en casos en castellà, i jo continuo fent la classe en català, que és en l'idioma amb el que em sento més còmode. I aquests serien els principals avantatges a destacar per mi. Ja està.